Bon vespre. Presó provisional sense fiança per al detengut per la mort d'una dona de 45 anys al seu domicili de la barriada d'Esfortí de Palma. Se li imputen els delictes d'homicidi, robatori amb violència en casa habitada i incendi. L'arrestat ha passat avui de matí a disposició de la jutgessa, que l'ha enviat a la presó. Els investigadors consideren que va entrar a l'habitatge de la víctima amb la intenció de robar-li. El cadàver de la dona va ser trobat pels bombers després d'extingir l'incendi que s'havia declarat al domicili. El presumpte homicida havia viscut amb la seva família a l'edifici, que era propietat de la víctima. I en aquests moments està pendent de la decisió de la jutgessa. El sospitós va ferir greument un jove durant una brega a la zona de la plaça Gomila de Palma. El detengut ha arribat als jutjats de la via d'Alemanya de Palma avui hora baixa. D'acord amb les primeres investigacions, l'arrestat hauria seccionat presumptament la caròtida d'un altre jove amb una botella de vidre rompuda. Els fets es van produir a les 7 del matí. La víctima està ingressada en estat crític a l'Hospital de Sant Espases. Minut de silenci en memòria del pilot resident a Menorca que va morir dimecres passat mentre apagava un incendi a Astúries. Els seus companys li han retut homenatge, així com veus, avui a l'aeròdrom de la Morgal. Les restes de José Antonio Rodríguez ja descansen a Ciutadella. Mentre la Guàrdia Civil continua recollint mostres al lloc dels fets per esclarir les causes de l'accident. El Consell de Menorca retirarà la il·luminació nocturna dels monuments megalítics. El conseller insular de Cultura diu que l'objectiu és aprofitar millor els recursos per poder destinar-los a difondre el patrimoni. La il·luminació era generada a través de plaques fotovoltaiques i tenia un cost de 36.000 euros. La Universitat de les Illes tindrà el primer tram de carril bici solar d'Espanya. L'objectiu és aprofitar l'energia que generen les rodes damunt l'asfalt per aprofitar-la en una casa pagès abandonada que és just a l'entrada del campus. El primer tram només tindrà 600 metres, però suposarà la primera passa d'un projecte pioner a tot l'estat. I a molts pobles de les Illes no hi ha segona festa sense això. 17, 81... 53. Al bar Can Baer de Santa Maria del Camí no hi ha cap, hores d'ara no hi cap ni una agulla. Famílies senceres i amics s'hi han reunit un any més per jugar al tradicional bingo de Nadal, que per cert ells anomenen pelat. En aquest local fa més de 60 anys que hi juguen. D'aquí uns minuts hi serem en directe. El temps d'esports, bon vespre. El bàsquet espanyol es prepara per viure demà hora baixa el gran clàssic entre el Real Madrid i el Barça. En aquesta hora, la participació d'Àlex Abrines en el partit és una incògnita. L'aler mallorquí del conjunt blaugrana arrossega des de dimecres una lesió al turmell dret i avui ha entrenat de manera molt suau. El seu entrenador, Xavi Pasqual, ha assegurat que Abrines es dubta seriós. Al Real Madrid, el menorquí Sergi Llull jugarà segur. En canvi, l'altre balear de l'equip, Rudi Fernández, es baixa per lesió. En tenis, Rafael Nadal ha assegurat a IB3 que està convençut que el 2016 serà, en condicions normals, molt millor que el 2015. I a la tradicional cursa de sec, cada 26 de desembre, entre Lloseta, Binissalem i Alaró, els guanyadors han estat José Luis García i Sebastián Llebrés. D'aquí uns minuts, vos ho mostrant tots.